Els escapulats s'han situat entre els quatre primers en un moment clau del campionat. La regularitat dels badalonins des del darrer partit de la primera volta és evident. Tres victòries i dos empats en els darrers cinc partits han servit perquè els de Manolo Márquez hagin aconseguit l'estabilitat que no van tenir durant la primera volta. Tot i que l'equip, enguany, li està costant més guanyar a casa, les estadístiques actuals són fins i tot superiors a les de la campanya passada, amb dos gols més aconseguits i els mateixos en contra, a aquestes alçades. Les dificultats existeixen i l'objectiu no és gens fàcil, però no es pensa en una altra cosa. El equipo se ha mostrado pues bueno, muy, muy sólido en defensa, en ataque. Pues bueno, hoy hemos cumplido muy bien y el equipo está muy contento por ello, ¿no? El vestuario está muy contento por el resultado, por el equipo va a más y porque hay un objetivo muy claro que es estar entre los cuatro primeros al final. La plantilla tornarà demà al matí als entrenaments, de cara a preparar el compromís contra el Llagostera.